Bona nit, PSC, Convergència, Iniciativa i Partit Popular buscaran el consens per impulsar mesures urgents contra la crisi en una junta de portaveus extraordinària. Així s'ha donat a conèixer la reunió habitual dels dilluns abans del ple municipal. A continuació els expliquem com ha anat. Abans repassem d'altres qüestions al sumari. Marta Roquer la nova alcaldessa de Rellinàs. al ple extraordinari, amb la moció de censura contra l'alcalde Albert Ferrer, ha donat l'alcaldia a la coalició entre Esquerra Republicana i el GIR. La Confederació d'Associacions Veïnals vol recuperar el paper reivindicatiu i generador d'alternatives. La 28a Assemblea Anual ha reunit a la ciutat representants d'associacions i federacions catalanes. <totipatius> Aquest dissabte Terrassa s'ha llevat coberta de neu i amb temperatures baixes. La propera matinada es podrien registrar mínimes extremes. El Terrassa perd davant el Manlleu i s'allunya de nou del play-off de Sens. Parlarem de què partit el bloc d'esports, a més de repassar la jornada gens provícia per a natació a la divisió d'honor masculina i femenina de Baterpolo. En Uquillerba, derrota de l'Atlètic Victòria de la Gara i empat del Club Deportiu Terrassa. El ple de dijous aprovarà la nova targeta d'autobús T Blanca i debatrà vuit propostes de resolució, entre d'altres qüestions. La sessió de febrer també serà la de renúncia de Pere Navarro com a regidor. Una junta de portaveus extraordinària centrarà les bases d'un pacte de ciutat contra la crisi. Així s'ha donat a conèixer després de l'habitual reunió dels portaveus municipals abans del ple de dijous. La proposta sorgeix del grup municipal del Partit Popular i busca el consens de totes les formacions per impulsar mesures urgents en els àmbits de la promoció econòmica i dels serveis socials. Convergència i Unió ha manifestat la seva voluntat de sumar-se a aquesta iniciativa, però presentarà al ple una moció on exposa 20 mesures concretes i específiques d'aplicació immediata per fer front als efectes de la crisi. La formació creu que, l'eina per gestionar-ho és el Comitè Tècnic d'Administració i Coordinació d'Àrees, un òrgan de recent creació on demanen la representació de tots els grups. Convergència i Unió portarà al ple dues propostes més, una en defensa de l'autonomia local i de les competències de la Generalitat davant la reforma de l'administració local que vol impulsar el govern central, i una altra per destinar els recursos necessaris per adequar la seu de l'Associació de Persones Sordes de Terrassa perquè l'entitat disposi d'una persona oïdora al seu servei que conegui la llengua de signes i que faci de mediadora i per sensibilitzar sobre la problemàtica del col·lectiu. El PP també vol impulsar la figura de l'agent cívic voluntari per informar de les normes de civisme i convivència vigents i col·laborar amb la policia municipal. Per la seva banda, Iniciativa per Catalunya Verge i Esquerra Unida i Alternativa presentarà al ple una proposta de resolució sobre la desprogramació del quart cinturó del planejament territorial vigent. Els roigs verds demanen un estudi sobre les necessitats de mobilitat actuals. Pel que fa al PSC, portarà al ple una moció perquè la Generalitat tramiti una llei de transparència política abans de l'estiu i una llei electoral abans d'acabar l'any. A més, una proposta de resolució recolzada per PSC, Iniciativa i PP rebutjarà el tancament de l'escola Can Molló i es proposa un possible acord de junta per demanar protecció a les polítiques socials en la cimera econòmica i social catalana del proper 16 de març. El ple del mes de febrer també serà el ple de renúncia de Pere Navarro com a regidor. Serà el seu últim dia al Saló de Plens després de 18 anys. Ocuparà el seu seu lloc el modern Almagro, que prendrà l'acte de regidora en un ple extraordinari el proper 8 de març. Marta Roquer, d'Esquerra Republicana, és la nova alcaldessa de Rallinàs en substitució d'Albert Ferrer. Una moció de censura presentada pel PSC, Esquerra i el grup independent de Rallinàs ha provocat el canvi. Només 18 minuts ha durat el ple extraordinari a Rallinàs amb la moció de censura contra l'alcalde Albert Ferrer no hi ha hagut sorpresa i amb quatre vots a favor i tres en contra, l'alcaldia ha passat a mans de la coalició entre Esquerra Republicana i el grup d'independents per rellinars, el GIR. La nova alcaldessa és aquesta dona, Marta Roquer, de 48 anys. La clau de la moció l'ha tingut l'únic regidor socialista Jordi Adrià. Al maig del 2011 va preferir donar suport a Convergència i Unió, amb qui inicialment va formar govern. Fa quatre mesos, però, va deixar els nacionalistes en minoria i ara dona l'alcaldia Esquerra sense entrar al govern. I pensem que la llista més votada a, a les últimes eleccions és la que té de governar en minoria. No serem el govern, pel que el nostre vot pot ser molt important en temes de municipi que no hi hagi concert entre Convergència i Unió i Esquerra Republicana, com per exemple el de la Ronda del Bosc. El ple ha estat curt, però fred, tens i farcit de retrets per les conegudes males relacions a Rellinas entre Convergència i Esquerra. L'alcalde sortint, el convergent Albert Ferrer, ha lamentat el canvi de postura del regidor socialista i ha qualificat de molt dolenta l'experiència de govern dels republicans. Em sento molt honrat de poder haver treballat pel poble tot el que he pogut i més. I potser per això s'ha presentat aquesta moció, perquè ens hem passat treballant més del compte i traiem moltes coses a l'aire. Eh, a partir d'aquí eh, anirem a l'oposició i practicarem l'oposició més leial i nosaltres sí perquè em coneixeu i el que coneixeu sabeu que no sóc dels que vaig a posar pedres a les rodes i farem l'oposició constructiva amb vistes que el poble, que al fi i al cap és el que a tots ens interessa, pugui tirar endavant i vagi a buscar el millor que pugui. Ho prometo per imperatiu legal. La nova alcaldessa s'ha compromès a treballar pel bé del poble i ha demanat la complicitat de l'oposició. Passa pel compromís que té amb aquest poble, sobretot amb aquests moments tan difícils de crisi econòmica que estan, veient, estan vivint molts veïns i moltes veïnes de la nostra localitat. En segon lloc, voldria dir-vos que posem el vostre abast, lògicament, a tots els recursos, encara que siguin minsos, que disposa aquest Ajuntament, per tal de pal·liar en el possible totes aquestes conseqüències. I, per últim, m'agradaria reiterar el nostre compromís amb la feina, la dedicació i la transparència, i, en definitiva, fer entre tots d'aquest poble un lloc millor per viure. Un cop acabat el ple, Marta Roquer ha rebut una felicitació molt freda del ja alcalde Albert Ferrer, també de l'exalcalde Francesc Sales, el balla Joan Ballbé i el diputat Marc Sangles, tots tres d'Esquerra. A més de l'alcaldessa, l'equip de govern estarà format per Raimon Pi i Dolors Moreno. Terrassa ha acollit aquest dissabte l'Assemblea Anual de la Confederació d'Associacions Veïnals de Catalunya i han participat un centenar de persones de més de 40 municipis. Tots han coincidit en la necessitat de tornar a l'essència del moviment veïnal. El moviment veïnal català ha de recuperar el paper reivindicatiu i generador d'alternatives. És la conclusió que es pot extreure de l'assemblea anual de la Confederació d'Associacions Veïnals de Catalunya, CONFAC, que s'ha celebrat a Terrassa amb la participació d'un centenar de persones, representants de 33 associacions i 10 federacions catalanes. En l'assemblea general número 28 de la CONFAC s'ha aprovat el Pla de Treball 2013 al full... De... De ...la ruta del moviment veïnal català. Aquest document estableix diferents eixos de treball. Els dos primers punts assenyalen l'oposició... ...a la mutilació de l'estat del benestar... ...i defensen la sanitat i l'educació públiques. Eh, -"Vivimos momentos en los que la unión, eh, la colaboración, ...es indispensable para que entre todos aquellos... ...que creemos que se necesita un golpe de esfuerzo y de trabajo, para eh, afrontar esta difícil situación, lo podamos hacer. Eh, hay, afortunadamente, muchas organizaciones que lo están haciendo y por eso eh, nuestra intención de hoy es fortalecer la unión, la colaboración y el plan de trabajo. En matèria d'habitatge, els veïns animen a continuar amb el procés iniciat amb la ILP per l'adhesió en pagament i la promoció del lloguer social. El pla de treball també inclou passar-se a la banca ètica, col·laborar amb cooperatives, adoptar les energies renovables i organitzar jornades de sensibilització per promoure noves eines de participació i de control de l'acció política. L'obertura de la jornada ha comptat amb les intervencions de l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, i dels presidents de la CONFAC, Jordi Giró i de la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa, Emiliano Martínez, entre altres. Iniciativa per Catalunya Ver celebrarà a finals d'abril l'Assemblea Nacional. L'agrupació local de Terrassa ha preparat aquest diumenge la seva participació en aquesta assemblea. Una de les qüestions que s'ha debatut ha estat la creació d'una copresidència. El grup municipal d'Iniciativa per Catalunya Verds ha celebrat aquest diumenge al matí un debat per preparar l'Assemblea Nacional que tindrà lloc a finals d'abril. L'agrupació local ha debatut sobre la possible creació d'una copresidència nacional i ha presentat els tres eixos que es debatran a l'Assemblea Nacional: la creació d'una alternativa econòmica contra les retallades i les polítiques neoliberals, el dret a decidir i la necessitat de regenerar la política i democratitzar les institucions. Des de la participació, una major participació, des de la transparència també, seria un altre de, dels plantejaments amb els quals estem, estem debatint, des de també la necessitat de treballar des de les aliances, des de tant amb altres partits com amb la societat civil. La societat està canviant i ens demanda doncs, noves formes de fer les coses. No? Això no vol dir desmantellar tot el sistema de, de partits, d'institucions, sinó reformar forçar les però per fer-les molt més democràtiques. No? L'acte ha comptat amb la presència de diversos representants i militants del grup municipal i també amb Lluís Moreno, responsable nacional d'organització d'Iniciativa per Catalunya Verds, que ha volgut remarcar la importància dels governs locals en aquest procés de regeneració democràtica. En un moment en què tothom s'omple la boca de la necessitat d'anar consolidant o creant estructures d'estat, els ajuntaments i el món local és una o és un dels instruments, és un dels instruments d'estat més importants que té la democràcia a Catalunya. L'Assemblea Nacional d'Iniciativa per Catalunya Verge tindrà lloc els dies 19, 20 i 21 d'abril a Barcelona. Aquest matí ha quedat vista per sentència la demanda presentada per comissions obreres contra la direcció de muta mútua per intromissió fiscal. El sindicat considera que hi ha hagut tracte de favor envers alguns sindicats. El sindicat Comissions Obreres ha denunciat la direcció de Mútua per intromissió sindical. La demanda es va presentar a l'agost i aquest dilluns al matí s'ha celebrat la vista. El motiu de la protesta és que en els anys 2011 i 2012 l'empresa va realitzar cursos de formació i acollida per a nous metges residents de caràcter obligatori. En aquesta sessió, segons comissions, es va reservar mitja hora perquè els representants del sindicat de metges APF presentessin el seu projecte. Quan la resta de forces sindicals van conèixer aquesta deferència i van demanar el mateix tracte, se'ls hi va negar. El representant de comissions, el grup mutuà Joan Carles Delgado, assegura que abans d'entrar a la sala hi ha hagut un últim intent de reconciliació. Ara sí, diu Delgado, mútua ha ofert la possibilitat de fer aquesta sessió amb els residents, però no amb caràcter obligatori i no amb la resta de sindicats. Delgado assegura que des del 2010, quan quan van començar les negociacions de convenis i retallades, l'empresa ha volgut afavorir sindicats que són més amables amb la posició de l'empresa. Actualment, el grup Mutua Comissions té 17 representants, els mateixos que UGT. SATCE és la primera força sindical amb 18 delegats. Terrassa es va despertar dissabte amb una imatge de postal. Finalment, les prediccions es van complir i van caure entre 3 i 5 centímetres segons el punt de la ciutat. Aquesta nit podria tornar a nevar. A més, per aquesta matinada es preveuen temperatures extremes. Creu Roja ha atès 12 persones per l'onada de fred terrassa coberta de neu i baixes temperatures. Així es va llevar la ciutat dissabte amb un mantell blanc que transformava el paisatge quotidià en postals hivernals. Les previsions meteorològiques es van complir i el temporal ens ha afectat, però sense causar incidències importants. Des de principis de febrer, l'Ajuntament compta amb equips propis per fer front a nevades i glaçades. Així, si fins ara s'havien de llogar, Ara es disposa d'un camió i un tractor equipats amb pales lleveneus i escampadors de sal. Això ha permès començar la neteja de les principals vies molt aviat, cap a les 4 de la matinada. Els vehicles han passat pels carrers més importants i per les carreteres d'entrada i sortida de la ciutat. També s'ha actuat en els accessos a les urbanitzacions que envolten el nucli urbà. La policia municipal i voluntaris forestals han obert diversos contenidors de sal distribuïts per diferents punts de la ciutat per alliberar de neu vies i camins. Per garantir la mobilitat a peu s'han netejat els accessos als mercats de la Independència i del Triomf. A mesura que ha avançat el dia, gran part de la neu s'ha fos i les previsions descartaven noves precipitacions. El consistori, però, ha mantingut activat en fase d'alerta el Pla Municipal d'Actuació en cas de nevades durant unes hores. L'últim episodi de neu a Terrassa es va registrar el 2 de febrer de l'any passat. Aquest migdia s'ha inaugurat al Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya l'exposició El Pallars il·lumina Catalunya, una mostra que repassa el procés d'industrialització de Catalunya a través de l'electricitat. Tenen temps per visitar-la fins al 2 de juny. Fa cent anys, la producció de l'energia elèctrica a la comarca del Pallars va comportar un important canvi en la industrialització de Catalunya, que fins aleshores depenia energèticament d'un esgotat carbó. A la vegada, el Pallars va viure un revulsiu industrial en una comarca enfonsada en una crisi econòmica i social. El Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica estrena una exposició per fer un repàs al procés d'industrialització de Catalunya a través de l'electricitat. La mostra explica en set àmbits com transcorre la història en paral·lel a l’evolució de la tècnica. Els amenços tècnics en la producció de l’electricitat junt amb els audiovisuals i les peces originals completen el recorregut. Terrassa sempre hem viscut molt el procés d'industrialització a partir de les fàbriques, a partir dels vapors i de les xamanelles, i penso que d'alguna manera doncs, aquesta exposició ens aporta un enfoc diferent, que és el de les relacions entre els diferents territoris de Catalunya, en aquest cas entre el Pallars i la comarca del Vallès Occidental, per fer doncs, que, que, aquesta, bueno, que Catalunya es desenvolupés econòmicament. No? La importància que va tenir el, el Pallars Jussant en concret i el Pirineu en general en el proveïment d'electricitat a les grans zones del país que n'eren consumidores, és a dir, l'àrea industrial de Barcelona. Sense l'electricitat que es va produir en els seus rius, difícilment podríem entendre el que va ser la segona revolució industrial a Catalunya i el que eh, ha estat fins ara el procés d'industrialització del país. El Pallars Il·lumina Catalunya, 100 anys d'energia hidroelèctrica, 100 anys de patrimoni industrial, recorda que els avenços tecnològics de l'època i la situació internacional va estimular l'enginy de persones tècnica i econòmicament capacitades per aprofitar els rius i els destalls del Pirineu. Saber aprofitar les oportunitats de negoci va completar un creixement i una diversificació industrial a Catalunya i la transformació econòmica, social i territorial del Pallars Jussà. I no deixem el museu perquè el fins ara cap de l'àrea de conservació, documentació i estudis del Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica, Jaume Pere Arnau, és el nou director de l'equipament. El càrrec és provisional a l'espera del nomenament definitiu a través de concurs públic després de la creació de la futura Agència Catalana de Patrimoni. Pere Arnau substitueix Eusebi Casanelles, que jubila després de 30 anys al capdavant de la institució. Jaume Pere Arnau és doctor en Història del Patrimoni Industrial per una escola superior francesa i llicenciat en Història per la Universitat Autònoma de Barcelona. Des del 1993, que està vinculat al museu des de l'àrea de conservació i ha fet de documentalista als anys 90 a l'Arxiu Nacional de Catalunya. També ha participat en diferents publicacions en l'àmbit del patrimoni i ha impartit cursos i seminaris en diverses universitats i centres de formació. q no? i acostar la ciència a la ciutadania i mostrar la seva importància per al futur de la societat. És el principal objectiu de la jornada de divulgació de la relativitat que aquest dissabte ha arribat a l'edició número 6 al Museu de la Ciència. Aquest dissabte al matí, el Museu de la Ciència ha acollit la sisena jornada de divulgació de la relativitat. A un quart d'onze del matí ha arrencat a la sala d'actes del museu una conferència sobre l'acceleració de l'univers. A continuació, dues conferències més, titulades El bossó de Higgs, la partícula del buit, i Einstein-Bohr, la natura de la realitat, i diversos tallers per a petits i grans, com la projecció del cel de l'eclipsi de 1919 i una observació astronòmica, han completat una jornada centrada en la teoria formulada pel físic Albert Einstein. Creamos un lugar de encuentro entre científicos, divulgadores, gente con interés, profesores, comunicadores de la sociedad en general para hablar y discutir sobre temas de ciencia. Els 190 assistents de la jornada han pogut gaudir d'un dinar relativista a la terrassa del museu i de la projecció de la pel·lícula Andròmeda a la seu de l'Agrupació Astronòmica de Terrassa. La jornada també ha volgut recordar que Albert Einstein va estar fa 90 anys a la nostra ciutat, el febrer de 1923. Moment ara per als esports. Mal resultat per al Terrassa, que ha rebut aquest diumenge la visita del Manlleu. Joan Gutiérrez, bona sí, nit. Sí, sí, sí. Molt mal resultat, Marta. Bona nit al eh, del Terrassa. Seria d'haver d'enganxar el playoff. No ha estat possible. Però no ha estat possible. Bé, encara queda competició, però la veritat és que el resultat d'un a dos és el més negatiu pel conjunt de Miqui Carrillo. El Manlleu va ser més efectiu de cara a porteria i es va acabar emportant la victòria. Una derrota, doncs, que torna a deixar el Terrassa a 9 punts dels jocs de play-off. El Terrassa ha desaprofitat aquest diumenge l'oportunitat que tenia per apropar-se als llocs de play-off descents. La derrota per 1 a 2 contra el quart classificat, el Matlleu, deixa el conjunt de Miqui Carrillo a 9 punts de la promoció. Abans del partit, Xavi Molís ha fet la sacada d'honor en un petit homenatge al seu passat terrassista. Els aganengs no han jugat al nivell dels últims partits, tot i que s'han pogut avançar. Fran Grima assisteix a Pugui, però el davanter no pot superar Barragán. Els usonencs han estat més efectius i en el minut 24 han fet el 0 a 1. Falta que llença Ramon Masó i la pilota la desvia mínimament Geli, sorprenent Miguel Ángel. El porter del Terrassa portava 405 minuts sense encaixar cap gol i 13 minuts més tard Manel Sala, amb un excel·lent cop de cap, ha col·locat el 0 a 2. Al descans ha pogut constatar el divorci que hi ha entre part de l'afició del Terrassa i el president de l'entitat, Jesús Fernández, amb pancartes en contra de com el dirigent porta el club. Fins i tot algun soci ha saltat el terreny de joc per mostrar el seu malestar. En el segon temps, l'equip de Carrillo ha buscat més la porteria contrària, amb xuts de Pugui i Carles Montoro. En el minut 72, Ramon Suárez s'ha hagut de retirar lesionat, un fet que ha descentrat un Terrassa que estava jugant bé. El Malleu ha pogut fer el tercer, però del 0 a 3, en les botes de Puig, s'ha passat a l'1 a 2 en el minut 82. Juancho, que havia sortit en la segona meitat substituint Joan Roig, ha permès sumir amb l'empat. Marc Vila-Josana ha estat a punt d'aconseguir-ho, però el seu cop de cap ha sortit alt. Penso que el Manlleu ha tirat mitja bada de portada i ha fet dos gols. I hem, hem intentat jugar, dominar, crear ocasions, i bueno, doncs no ens hem ficat. Home, és un pal, és un pal gran, perquè veníem amb molta il·lusió de poder retallar tres punts i ficant-se a, a la lluita, però bueno, el futbol és molt, tot, tot molt llarg... I i hem de continuar pa, bueno, lluitant fins al final. Lluny de nou de les places de promoció toca pensar ja en el proper partit diumenge que en Rosés enfront al Rubí. Millor li venen a les coses del Sant Cristóbal, que va guanyar per 0-1 al camp de l'Horta. I en hoquei resultats de tots els colors pels equips locals. La victòria va ser per la gara al camp del Pozuelo. L'empat el va aconseguir el club deportiu Terrassa davant el júnior i la derrota la va patir l'Atlètic contra el Polo victòria per 3 a 0 del Polo davant l'Atlètic en el partit més atractiu de la quinzena jornada de la divisió d'honor masculina d'hoquei. Els barcelonins han estat més encertats de cara a porteria i als 6 minuts la garenc Xavi Lleonard ha fet l'1 a 0. Un altre terrassenc, David Alegre, ha estat l'autor del 2 a 0 en el minut 26 posant el partit molt coll amunt pel conjunt de Roger Pallarols. En el segon temps, l'Atlètic ha tingut ocasions per retallar distàncies, però s'ha trobat amb el tercer de gol dels de la Diagonal. En un ràpid contraatac, Miguel Massana ha sentenciat. Els agarencs, amb un partit menys, ja es troben de 7 punts al polo, que es manté líder. Aquest any hi ha format de play-off i quan els hem de guanyar és en el play-off. Uh, avui penso que hem après diverses lliçons que ja teníem clares, però uh, penso que no exagero si dic que de les... els seus tres gols venen de tres errades nostres. També són els seus punts forts, els contraatacs i aprofitar les pèrdues. Però vaja, evidentment, ni molt menys uh, que ens per, per morts, perquè no és així, ni molt menys. A 5 punts de l'Atlètic es troba el Júnior, que ha empatat a 1 a les padritxes i ha desaprofitat una bona ocasió per apropar-se al play-off. El punt més important per al Club Deportiu Terrassa de cara a les seves aspiracions de sortir del descens, ja que l'empat deixa els de Marc Marratxinà a dos punts de la salvació amb un partit menys. Tots dos gols han arribat en la primera meitat. Després de molt intentar-ho, els sancugatengs han vist porteria amb una bola punxada per Xavier Queralt en el minut 20. El club de Portiu Terrassa no s'ha vingut avall i el premi l'ha obtingut de penal córner, molt ben executat per Joan Alies, que ha establert de nou l'equilibri. Tots dos equips han disposat de més ocasions per marcar, però l'actuació dels porters ho han evitat. Per la seva banda, la gara ha aconseguit una treballada victòria per 1-2 al camp del Pozuelo i es manté en tercera posició. Més coses, a la divisió d'honor masculina de Waterpolo, la jornada no va ser gens positiva pel Club Natació Terrassa. De fet, el resultat més sorprenent va ser el que hi va haver a l'àrea olímpica. El Mediterrani va guanyar contra tot pronòstic per 10 a 11 en un partit on els agrencs van anar de més a menys. La derrota per 10 a 11 del Club Natació Terrassa a l'àrea olímpica davant el Mediterrani ha estat sens dubte el marcador més sorprenent de la setzena jornada a la divisió d'honor masculina de waterpolo. La copa sembla que ha passat factura als de Dani Nart, que no han pogut contra un dels rivals de la part baixa de la classificació. Ningú esperava aquest desenllaç veient el joc dels agarencs durant el primer quart i part del segon. Tot i que els visitants s'han avançat dos cops en el marcador mitjançant Adrià Garaví i Germán Yáñez, el natació ha estat molt fi de cara a porteria. Sergi Mora, Òscar Aguilar, de Penal, Abraham Alcaide i Ricard Alarcón situaven el 4-2 al final dels primers vuit minuts. Els agrencs han disposat de bandatges de 4 gols durant els primers minuts del segon període, amb els gols de Sergi Mora i Aguilar. Però no han sabut sentenciar i han comès molts errors defensius impropis en ells. El Mediterrani ho ha aprofitat per ajustar el marcador al descans al qual s'arribava amb 7 a 6 i per mantenir el partit obert fins al final. Han estat en els darrers minuts del tercer quart i en l'últim període, quan els barcelonins han capgirat el marcador amb un parcial 2 a 4. El Club Natació Terrassa continua tercer, però veu com el segon, el Club Natació Sabadell, torna a agafar tres punts d'avantatge en la classificació. Dissabte, els agarencs visiten el Sant Andreu. I en categoria femenina de Sant Jans de Sant Llans ja previsible. El Club Natació Sabadell va ser molt superior a la Natació Terrassa. El resultat ho diu tot, 5 a 26. Les de Xavi Pérez passen a pàgina i ja pensen en la Copa de la Reina. Derbi Vallesà sense color el disputat aquest dissabte entre el Club Natació Terrassa i el Club Natació Sabadell. Com era de preveure, les de Nani Guiu, un equip que compta amb 5 jugadores internacionals, han estat molt superiors i han acabat golejant per 5 a 26. Les visitants continuen intractables amb 14 victòries en 14 partits. Les agarenques, dirigides per Manel Llobregat, per l'ascensió de Xavi Pérez es mantenen en setena posició. Un parcial de 0-7 de sortida ha deixat ben clar que el Sabadell no volia especular amb el resultat, tot i la diferència de potencial entre totes dues plantilles. El primer gol local no ha arribat fins al segon quart, obra de Gemma Gutés, ja recuperada de la seva lesió. Les visitants, però, no han donat opció a que els seus rivals s'apropesen al marcador. Al descans ja guanyaven per 2 a 10. El líder ha continuat mostrant la seva superioritat a la represa, imprimint una gran velocitat al seu joc. Físicament més fortes, les sabadellenques han arribat millor al tram final del partit i han acabat clavant un parcial 2 a 10 en els darrers 8 minuts. La Lliga s'atura perquè és el torn de la Copa de la Reina, que es disputarà des de divendres i fins diumenge a les instal·lacions del Club Natació Sant Feliu. El natació debutarà en quarts de final enfrontant-se al Madrid-Moscardó. Recuperem l'esport de l'Estig de l'UQE perquè aquest dilluns ha començat la World League a València amb victòries d'Irlanda davant la República Txeca per 4-1 i d'Itàlia els shot-outs contra Bielorússia. I demà, Marta, és el torn de la selecció espanyola, de Loc, amb cinc terres a les seves files. Debutaran a dos quarts de dues davant la República Txeca. Esperem que amb victòria, recordem que només els dos primers d'aquest grup es classifiquen per a la següent ronda. Veurem com els hi va i demà donarem aquest resultat. I tant, i tant. Gràcies, Joan. Vinga, adeu siau Més de 31.000 terrasencs són d'origen andalús. Coincidint amb la commemoració, el proper dijous del Dia d'Andalusia, aquest cap de setmana s'han celebrat diversos actes a la ciutat. La coordinadora d'entitats andaluses de Terrassa ha organitzat aquest cap de setmana diversos actes en commemoració del Dia d'Andalusia. Dissabte a la tarda ha tingut lloc la tradicional ofrena floral a la plaça d'Andalusia i més tard un recital de música flamenca a l'Auditori Municipal. Diumenge s'ha celebrat una missa rociera a la catedral. La tradicional paella que l'any passat va reunir més d'un miler de persones al parc de Vallparadís s'ha hagut d'anul·lar a causa del fred intens d'aquest cap de setmana con mucho frío, hay ahí mucha retención de la, de la gente al quitar la parte de, de espectáculo, pues ha restado gente, pero vamos que con el frío que hace y todo, estamos ya en el orden de, de 150 o 200 personas aquí. És una mostra d'aquest crisol de cultures si que és la, la nostra ciutat, no? En el dia d'Andalusia, doncs, la gent d'origen andalús o que connexiona d'alguna manera amb la cultura andalusa, doncs té l'oportunitat, en aquest cas simbòlica, de fer aquesta ofrena floral al Monument d'Andalusia i de gaudir d'una doncs, sèrie d'activitats d'aquest cap de setmana. Es calcula que a Terrassa viuen unes 31.000 persones d'origen andalús i 6.000 de descendència directa. El dia d'Andalusia és el 28 de febrer i les comunitats andaluses d'arreu d'Espanya commemoren el referèndum que l'any 1980 va donar plena autonomia a la comunitat andalusa. Amb aquesta notícia que veiem avui, recordin com sempre que poden seguir l'actualitat a la Ràdio Municipal de Terrassa, al terrassadigital.cat i a Canal Terrassa Vallès. Bona nit i que descansin.